El Centre de Documentació de la Direcció General de Cultura Popular i Associacionisme Cultural és un espai únic i interconnectat. Hi trobareu una biblioteca especialitzada, l'Arxiu de Patrimoni Etnològic i la Fonoteca de Música Tradicional Catalana. Si vos agrada el peix, si el peix vos agrada... Qualsevol persona interessada en cultura popular i tradicional tindrà accés a la biblioteca, als fons personals i a les col·leccions del centre. Un equip qualificat us ajudarà en la vostra recerca. Rebreu informació, documentació inèdita, bibliografies temàtiques i tot l'assessorament necessari. Els fons bibliogràfics i digitals del centre estan accessibles a la xarxa, a la web calaix.cat i al catàleg de biblioteques especialitzades de la Generalitat. Si vos agrada el peix, si vos...